Hola a tothom. Avui he decidit fer aquest vídeo per esmentar doncs, fets coneguts i poc coneguts de la història de Catalunya. El que vull fer és començar explicant fets molt coneguts de la història de Catalunya i llavors després explicar fets molt poc coneguts i que sap molt poca gent. Vinga, endavant vídeo. Aquestes imatges que veieu, cadascuna representa una part de la història de Catalunya. La part de baix doncs, d'aquestes imatges, on hi ha la D, vol dir que és la part més coneguda de la història de Catalunya. La C és una part no tan coneguda, la A és una part molt poc coneguda i la S és una part que sap molt poca gent. Comencem amb la B. Una història molt coneguda aquí a Catalunya és la història del timbaler del Bruc. Segons la llegenda, aquest noi va tocar un timbal mentre passaven les tropes napoleòniques pels voltants de Montserrat, i l'eco amplificat va fer que els soldats francesos creguessin que s'enfrontaven a un exèrcit molt gran, i això va provocar doncs, que es retiressin. Aquesta història és un símbol de la resistència catalana envers les tropes de Napoleó, que invadien la península Ibèrica. La Renaixença catalana va ser un moviment cultural i literari que va sorgir doncs, per revitalitzar la llengua catalana, ja que estava en declivi durant el segle XVIII i XIX, degut doncs, al decret de nova planta. La intenció de la Renaixença era promoure la recuperació de la literatura en català, de la poesia en català i també fomentar el sentiment d'orgull nacional, sentir-se orgullós de ser català. I van haver-hi molta gent que promovien el catalanisme, com per exemple Jacint Verdaguer, Àngel Guimerà i molts més. Doncs la Renaixença va ser un projecte de renaixement cultural de la llengua catalana amb una forta dimensió política i identitària. La revolta dels segadors va ser una dura guerra que va durar des de l'any 1640 fins l'any 1652. Va ser una rebel·lió de Catalunya contra Felip IV d'Espanya, degut a la pressió fiscal derivada de la Guerra dels 30 anys i la guerra amb França també. Espanya estava immersa en un munt de guerres i necessitava diners dels seus territoris. I llavors Catalunya, cansada de les imposicions econòmiques, es va rebel·lar l'any 1640 assaltant Barcelona donant l'inici a la revolta. A l'any 1652, Catalunya va ser reconquerida per les forces de Felip IV. Temps després, l'any 1659, quan va acabar la guerra entre França i Espanya, es va firmar el Tractat dels Pirineus, en què Espanya va donar la Catalunya Nord a França i alguns territoris més que tenia a Bèlgica. Comencem ara amb l'apartat C, una part no tan coneguda de la història de Catalunya. Tothom sap que en tots els països que hi han existit, a tot arreu hi ha hagut guerres civils, i Catalunya no és una excepció. La coneguda Guerra Civil Catalana va ser un conflicte que enfrontà la Generalitat de Catalunya i les institucions catalanes que defensaven l'autonomia de Catalunya contra el rei Joan II de la corona catalano-aragonesa i els seus seguidors, que volien centralitzar el poder. Tot va començar amb tensions polítiques i econòmiques, ja que molts nobles i burgesos catalans estaven en desacord amb la política autoritària del rei. Van haver-hi diverses batalles i ocupacions i les aliances van anar canviant amb el pas del temps. De fet, la guerra va durar des de l'any 1462 fins l'any 1472 i finalment va acabar guanyant el rei Joan II. Els papers de Salamanca són uns documents confiscats durant la Guerra Civil Espanyola pel règim franquista i arxivats a la ciutat de Salamanca.
Aquests documents inclouen materials institucionals, cartes, informes de seguretat, propaganda, documents culturals i fotografies. Després de la mort de Franco, Catalunya va reclamar la devolució d'aquests documents, considerant-los part del seu patrimoni històric. En 2005 es va aprovar una llei per retornar alguns dels papers de Salamanca, generant encara més controvèrsia entre Catalunya i Castella i Lleó sobre la propietat dels documents. Molts països i territoris tenen un passat fosc, i Catalunya no és l'excepció. Els catalans tenim un passat imperialista. Sí, les conquestes catalanes es van centrar doncs, arreu del Mediterrani, a part de la península Ibèrica, i els casos molt coneguts són el de Nàpols, el de Sicília, Sardenya i doncs Grècia, que també va pertànyer als catalans. Molt poca gent sap que Grècia va ser dels catalans. I també els catalans van ocupar parts de Turquia, amb la gran companyia catalana de Roger de Flor. De fet, durant l'època, la corona catalano-aragonesa va ser una gran potència, comercial i militar. Doncs va, comencem ara amb la part molt poc coneguda de la història de Catalunya. Va. Aquest senyor que veieu en pantalla, anomenat Francesc Macià, va planejar apoderar-se de Catalunya quan Catalunya estava sota el domini de la dictadura de Primo de Rivera i el seu pla era invadir Catalunya des de Prats de Molló, que està allà als Pirineus, i llavors ocupar tota Catalunya i independitzar-se. Malauradament, el govern francès es va assabentar doncs, del pla de Francesc Macià d'apoderar-se de Catalunya i ell i 90 persones van ser empresonades doncs, per lluitar contra la dictadura. Al llarg de la història, quasi tots els partits polítics i associacions han estat enfrontades entre ells, encara que siguin doncs, de més o menys la mateixa ideologia política. Durant la Guerra Civil Espanyola hi van haver-hi els Fets de Maig de l'any 1937 que van passar a Barcelona i van ser enfrontaments entre anarquistes i el POUM, aquests dos grups estaven aliats, contra el PSUC, el Partit Socialista Unificat de Catalunya, i les forces de la Generalitat. Aquests partits estaven dintre del mateix bàndol, però el que va passar doncs, que la tensió va esclatar quan la Generalitat va intentar controlar la central telefònica gestionada pels anarquistes. Això va resultar en un enfrontament, va haver-hi gairebé una setmana de combats i centenars de morts. Els anarquistes i els del POUM van acabar derrotats. Al llarg de la història s'ha considerat a les Homílies d'Organyà un dels textos més antics doncs, en llengua catalana. Però tot i així, actualment s'ha trobat un text encara més antic que les Homílies, que és el Fòrum Iudicum. Ara comencem a parlar de la part més desconeguda de la història de Catalunya i comencem parlant de Rafael de Casanova. Aquest home nascut a Moià, que formava part d'una família benestant, va ser conseller en cap de Barcelona. Durant la Guerra de Successió Espanyola, que va passar entre l'any 1701 i 1714, que va ser un conflicte dinàstic doncs, per la successió del tro espanyol, rere la mort de Carles II, els partidaris catalans de Carles d'Àustria defensaven doncs, l'autonomia de Catalunya, perquè la corona d'Àustria permetia molts drets d'autonomia doncs, a la gent que els defensés. En canvi, l'altra casa, els Borbons, era una casa absolutista i molt centralista, i això no agradava als catalans. Llavors, què passa? Que Rafael de Casanova sempre ha estat vinculat a la idea doncs, d'independentisme català, va estar en el setge de Barcelona i va participar en la defensa de la ciutat contra les tropes borbòniques. I els independentistes sempre han considerat que és un símbol de defensa contra l'invasor espanyol. Però he d'esmentar que en aquella època la idea d'estar en nació, o sigui, Rafael de Casanova no se sentia ni català ni espanyol. Ell se sentia
i tots els catalans sentien que formaven part d'una monarquia, en aquest cas la monarquia d'Àustria. Rafael de Casanova va defensar Barcelona en nom de la Casa d'Àustria i doncs de la unió doncs, de Catalunya amb el Regne de Castella. Ell només lluitava pel seu rei, i ja està, no perquè se sentís ni més català ni més espanyol. Si mirem el mapa de Catalunya, veurem una zona estranya que està rodejada de França. Aquell lloc es diu Llívia. Llívia és un municipi català situat als Pirineus, completament rodejat del territori francès, formant un enclavament d'Espanya a França. Un enclavament és un territori d'un estat envoltat pel territori d'un altre país. Hi ha molts arreu del món. La raó perquè Llívia forma part doncs, de Catalunya és degut doncs, al Tractat dels Pirineus de l'any 1659, quan Espanya va cedir els pobles de la Cerdanya a França, però Llívia va quedar exclosa per ser considerada una vila amb estatus superior. És que durant el Tractat dels Pirineus, la monarquia hispànica li va donar a França pobles. Com que Llívia no està considerada un poble, va quedar excloïda. Hi ha una història molt poc coneguda, que és doncs, que Múrcia, o sigui, el que coneixem el dia d'avui, la comunitat autònoma de Múrcia, podria haver format part dels catalans durant l'edat mitjana. Us poso un context. Com molts de vosaltres sabeu, durant l'edat mitjana, gran part de la península Ibèrica estava invadida per l'Àndalus, pels musulmans. I llavors, la situació era doncs, que Catalunya s'estava expandint cap al sud de la península i el Regne de Castella no ho volia. Per tant, van firmar un tractat en què Castella i la corona catalano-aragonesa van delimitar les fronteres, perquè Castella no volia que la corona catalano-aragonesa es seguís expandint cap al sud. I és una hipòtesi doncs, que la totalitat doncs, de comunitat autònoma de Múrcia seria doncs, dels catalans. És una curiositat. I doncs res, espero que us hagi agradat el vídeo i moltes gràcies per veure'l.